d'atenció plena i dibuix és una reflexió entorn tot aquest fenomen del mindfulness que s'està posant molt de moda ara i s'està intentant insertar també en el món infantil i és contextualitzar una mica de quina manera es podria acostar a aquesta activitat o aquesta manera de fer als infants. Fa anys que vaig fent alguns tallers per nens i també estic fent tallers per adults de meditació i dibuix. I aleshores em va semblar una oportunitat molt bona per acostar això a les famílies i a un públic més ampli, escoles. Doncs vaig entrar al món del mindfulness, ara ja deu fer 6 o 7 anys, per Vipassana i el Zen, que són com, és tot molt orientalitzat, i en canvi el mindfulness el que fa és com adaptar totes aquestes filosofies i aquestes pràctiques a la nostra cultura. Vaig vincular la meditació amb el dibuix quan vaig veure que estava molt bloquejada creativament i se'm va acudir començar a meditar a diari i acte seguit fer un diari. I així vaig començar i vaig veure que hi havia com resultats i ho vaig voler compartir. Doncs l'atenció plena per mi és un entrenament per ser més conscient d'on van els nostres pensaments i m'ajuda moltíssim a estar més centrada al dia a dia. De fet, és com un hàbit que si no ho faig és com si deixés de rentar-me les dents, similar. No sempre he tingut clar que em volia dedicar a il·lustració, però sí que, de fet, quan vaig anar a la universitat em van suspendre il·lustració. O sigui que... Però sí que tenia molt clar que m'agradava molt explicar històries i entre disseny gràfic i filosofia després he fet com una espècie de mix i he acabat fent això. Doncs actualment estic treballant en un llibre sobre el graffiti, sobre estructures de poder en el graffiti, i és un assaig gràfic que sortirà l'any que ve. Després també acabo de fer just un fanzine per La Re, que és un col·lectiu d'artistes sobre economies feministes, i també estic amb dos altres projectes, un sobre arquitectura i un altre sobre la visibilitat d'agressions sexuals en els medis. Doncs un llibre que a mi em va fer entendre molt la pràctica de la meditació després d'haver practicat Vipassana i Zen és el llibre del Mindfulness de Bhante Genepola. I després, per nens, n'hi ha un que es diu Burbujas de Paz, de Silvia Comas, que és instructora de NLCR.